Abrera, província de Barcelona, comarca Baix Llobregat, població 12.538 habitants. Destacat, envoltada per un corredor verd, el Torrent Gran, a la ribera del riu Llobregat i situada entre dues zones muntanyoses d'orografia suau, la vila d'Abrera conserva l'encant d'una petita població rural que fins a final del 1800 vivia de la vinya, el blat i l'oli. Conté al seu terme municipal una de les joies arquitectòniques més preuades de l'art romànic, l'església de Sant Pere, segle X a XI. Passejar pels paratges naturals que ens ofereix la ribera del riu o pel seu nucli antic és una delícia. Festa Major, al voltant de Sant Pere, 29 de juny.